Hola, bones. Mira, que em vaig acostumant a fer minivídeos que són més bonics que les fotos, la veritat. És que així se pot veure tot. Preciós. Que maco. Cansat com un burro, però molt maco. Uau. Mira, aquí hi ha una foto. La vaig a fer. Hola. Molts petonets.